Seguim nosaltres el nostre particular passeig pel carrer Major amb els ODS, ja ho saben, els anomenats objectius de desenvolupament sostenible que va fixar les Nacions Unides amb la finalitat de millorar certs aspectes abans del 2030. Jo no sé si arribarem a temps. En tot cas, la voluntat des d'aquest programa és aquesta i per això disposem precisament d'aquest espai diari. Va, que ens adonem als estudis de la nova ràdio de Reus, que allí tenim el nostre company Aleix Pérez. Aleix, bona tarda, bon dijous. Molt bona tarda, Eduard, que no sigui perquè nosaltres no ho hem intentat, això de l'agenda del 2030. I insistim, cada dia en aquesta hora. Escolta, i a més ho fem de la mà d'iniciatives que tenen el Camp de Tarragona com a punt de partida. De què parlem avui? Doncs avui parlarem d'una proposta que ja, doncs, ja ha anat sortint al carrer Major al llarg de mesos, però li volem donar una mica més de continuïtat, que és el projecte dels espigoladors, que el podem encabir dintre l'ODS número 12, dedicat a la producció i consum doncs, responsables. I per parlar-ne tenim nosaltres a Daniel Martínez, que dirigeix el projecte aquí al Camp de Tarragona. Hola, bones, Daniel. Hola, bones, bona tarda. Em sentiu bé? Sí, perfectament. Sí, perfecte. Molt bé. Primer de tot, i una mica això per posar en lloc i context a la gent que no ho sàpiga, què és aquesta iniciativa dels espigoladors? Doncs els Espigoladors és una fundació que va néixer a Catalunya el 2014 i treballem per l'aprofitament alimentari i pel dret a l'alimentació. Fem moltes coses diferents, treballem aquest tema des de molts angles, però principalment el que és més visible és el recollir els extraris, és a dir, tot allò que no té sortida comercial per als productors i productores, però que és aprofitable i és comestible. I nosaltres, amb grups de voluntaris, recuperem totes aquestes fruites i verdures i les canalitzem a les entitats socials del territori perquè, d'una banda, una tercera part dels aliments que produïm al planeta s'acaben llançant a les escombraries, s'acaben malbaratant, no? O s'acaben perdent. I, d'una altra banda, una mitjana d'un cinquè de la població viu amb risc d'exclusió i sense dret a una alimentació completa, no? com hauríem de tindre tots, especialment últimament que els preus estan pujant i ens veiem amb molta gent que encara que tenen una feina i tenen un sou a final de mes, doncs no arriben a pagar totes les factures i a poder permetre's una dieta saludable. Que a la vegada estem veient això, més gent tirant de precuinats baratos i tal, i al final és una llàstima que totes aquestes fruites i verdures fresques que nosaltres recuperem dels camps, si no anéssim, s'estarien perdent i hi ha una part molt gran de la població que no se pot permetre comprar aquestes fruites i verdures. És com una cosa que no té molt de sentit. Llavors, nosaltres treballem aquesta part. Després també fem molta tasca de sensibilització també amb la ciutadania a tots els nivells. Fem tallers, escoles, amb nens per conscienciar sobre el malbaratament alimentari, sobretot a les llars i als menjadors escolars i tal, amb gent jove, sobretot de cara al que estava parlant, dels ODS i dels impactes mediambientals de les pèrdues al camp o del malbaratament alimentari perquè produir aquests aliments ha costat uns recursos al planeta i si els llancem a la brossa, doncs llancem tots aquests recursos a la brossa també. I després, doncs, per una miqueta més transversal, fem tallers de cuina d'aprofitament amb diferents temàtiques, eficiència energètica o dieta saludable o cuina d'aprofitament, sobretot per aprofitar tots aquells aliments que moltes vegades acaben a les escombraries a casa nostra perquè no sabem què fer-ne d'ells. No? Una vegada ja els hem cuinat i els hem menjat una vegada, si ens han sobrat no sabem com fer-ho o com utilitzar per poder aprofitar-los. I perquè també et volia preguntar això, la causa una mica de tot aquest desperdici, de d'aquesta matèria prima doncs, totalment comestible i consumible, però quines són les causes que porten potser els pagesos o la gent que té camps de no poder aprofitar tota aquesta matèria? Doncs no hi ha una causa, el problema és molt complex, si fos fàcil no, crec que no seria tan gran, però un problema tan gran és un problema molt complex també, no? I té moltes causes i al final pues, té a veure de vegades amb la mateixa climatologia i coses que ningú pot fer res, no? De vegades té a veure amb el sistema en el que vivim, no? Amb el sistema capitalista en el que vivim que premia el benefici econòmic, no?
davant de la lògica moltes vegades o del sentit comú, no? Que seria no deixar totes aquestes fruites i verdures al camp. I moltes vegades també el que nosaltres estem veient des d'espigoladors és que també hi ha una manca de connexió, no? entre el món dels productors i el món dels transformadors, on hi ha moltes fruites i verdures que, si bé no es poden vendre com primera línia per estar en un supermercat perquè el client final els compri, sempre es poden utilitzar doncs, per altres fins, no? D'alguna manera, que hi ha una indústria transformadora poc explorada i es podrien fer moltes més connexions entre això, entre productors i la indústria transformadora, inclús pues, obrir noves línies de negoci, no? I per emprendedors i tal, que es poguessin aprofitar tots aquests elements. Ja no estem parlant només de les fruites i verdures que es queden al camp, sinó moltes vegades a la manufacturació i a la preparació dels aliments, doncs es perden parts dels aliments que són perfectament comestibles, però perquè no entraven a dins de la safata del supermercat que les vendrà, la meitat del porro es llença a les escombraries perquè entri dins d'aquesta safata. Doncs aquesta meitat, en comptes de llançar-la a les escombraries, doncs potser li pots vendre a una empresa que fa caldo, no? Llavors, això existeix, però la connexió entre productors i transformadors sembla que no està molt ben feta. Llavors, nosaltres també treballem en diferents projectes, tant a nivell de Catalunya com a nivell europeu, per tal d'enfortir tots aquests vincles, no? Perquè al final, doncs, hi ha moltes raons, no? des d'una pedregada que et fa que la collita de fruita minvi perquè tota la fruita està tocada i ja no serà acceptable pel mercat, o una setmana de calor que no estaves prevista, no? Fins a això, fins que hi ha, de vegades, des de la mateixa Unió Europea, doncs, hi ha productes que tenen ja uns criteris estètics definits i uns calibres pels quals tu pots vendre el producte per una línia o per una altra línia. Llavors, si no arribes amb aquests calibres, aquest producte per tu com a productor ja no té valor comercial, encara que sigui perfectament comestible, no? Llavors, moltes vegades, encara que estem parlant d'això, de pagesia i de productors, la majoria de vegades no té res a veure amb com ho han fet els productors, sinó el mateix sistema on ells estan condemnats a existir perquè han de vendre el seu producte, doncs que els hi posa tots aquests corsets que els hi fa encara molt més difícil la seva feina i desvaloritza realment doncs, tota la feina que ells fan i tots els beneficis ecosistèmics que donen a la societat, no? Perquè l'agricultura, a més de produir el menjar que ens manté vius a tots, no? D'alguna manera està protegint el nostre mosaic, el nostre paisatge dels incendis, per exemple, no? Quants més camps s'estiguin abandonant, doncs més perill d'incendi tindrem. Llavors és com un problema molt complex que té també efectes col·laterals també molt complexes. Déu-n'hi-do, eh? Veiem la feinada que es fa des de espigoladors. Entenc que segons l'època de l'any s'espigola uns camps, uns altres, per donar sortida a tot aquest producte que pot acabar doncs, malmès pel de fora. Exactament. A veure, com nosaltres seguim una miqueta la línia dels productors i de la part del món on estem, no? Perquè doncs sí que hi ha una part de cultius a la nostra zona que realment no són els propis nostres i que són empreses estrangeres o empreses d'aquí que estan venent fora, no? Són productes que no estem acostumats, però la norma general és que nosaltres plantem producte de temporada que la nostra climatologia en teoria ens ha d'acompanyar, el que passa que portem aquesta sequera que ens està complicant molt la vida a tots, però en teoria doncs això, durant la primavera s'haurien de plantar uns productes, durant la tardor s'haurien de plantar altres. Nosaltres a vegades tenim molt pics de feina perquè s'estan acabant unes campanyes i comencen unes altres i de sobte doncs, tenim uns panons de feina que no sé si us fixeu que hi ha èpoques de l'any que quan passeu per les carreteres normalment els camps de cultiu estan tots llaurats i estan descansant o esperant pues, que creixi el que acaben de plantar i tal. Llavors hi ha èpoques com ara mateix que tenim moltíssima feina i de fet pues, com tenim els recursos que tenim hem de dir que no a alguns productors perquè no donem abast, no? I èpoques doncs, que per sort s'aprofiten més les coses, però també hi ha menys cultius. Sí,
perquè una mica també, entenent tot aquest context i tot això que has estat comentant també, quin paper tenen els voluntaris, no sé, al final també si depèn molt la massa o els camps que es poden arribar a cobrir dels voluntaris o quin paper hi tenen? Home, els voluntaris són essencials per mantenir el que nosaltres fem. L'activitat de l'espigolament la fan grups de voluntaris i voluntàries que d'alguna manera nosaltres utilitzem aquest model de voluntariat per poder fer la feina, no? Són gent compromesa i sensibilitzada amb els temes que nosaltres treballem i preocupada, no?, per la situació, perquè quan més espigolen, més se n'adonen que la situació està bastant malament, però d'una altra manera ells són ciutadans i són consumidors finals dels productes, no? I és una manera també de sensibilitzar directament a la gent, no?, de fer veure què està passant, perquè al final és el que nosaltres diem, no? El problema del malbaratament és molt gran i tots som responsables. Òbviament, la Coca-Cola, que és l'empresa que més plàstic produeix del món, té més culpa, no?, potser que nosaltres a casa nostra, però al final, si tu ets un productor o productora que saps que un camp, per la raó que sigui, uns espinacs que t'han crescut massa ràpid i has de continuar collint la següent partida, ens truques a nosaltres, no? Ens organitzem i amb els voluntaris i voluntàries anem als camps recollint el que podem, no? De vegades ho podem fer tot perquè tenim un grup gran de voluntaris, de vegades no ho podem fer tot perquè en certes àrees és una miqueta més complicat fer grups grans de voluntariat i amb els preus que està la gasolina, doncs la gent també de vegades s'ho pensa una miqueta, no? Nosaltres ajudem, intentem ajuntar gent als cotxes també perquè no, per no gastar tanta benzina per arribar als puestos i per no arribar amb tants de cotxes als camps de cultiu. Però si tu estàs a casa teva, no?, i al final acabes malbaratant o llançant a les escombraries un menjar, no tens un espigolador a qui pots trucar perquè vingui a remenar amb el teu cubell d'escombraries per salvar això. Llavors nosaltres el que diem és que tots som part del problema, cadascú al seu nivell, però tots també podem fer part de la solució. Llavors, al final, tots ho hem fet, anar al supermercat, veure aquelles patates i treure les grosses i boniques perquè les pelarem més fàcil i deixar les lletges allà, no? Això ho fem tots, al final el botiguer què farà? Li dirà al productor, escolta, la propera caixa de patates que m'envies, que només siguin grans i boniques, no? I al final el productor què fa amb les petites, no? Se les ha de quedar. Llavors, al final, no és que nosaltres, a casa nostra, tinguem la culpa del terç d'aliments que es llencen a les escombraries, és una part molt petita, però nosaltres també podem fer alguna cosa a casa nostra per fer això. I moltes vegades, si ho vius, no?, si vius l'experiència com a voluntari o voluntària de que en 3 hores ens carreguem 2.000 quilos de pomes que t'ha dit el productor que ja les pot treure totes perquè no en faran res més, no?, et fa pensar un parell de vegades si vivim en un sistema lògic o no, no? Déu-n'hi-do, eh? Una bona reflexió tota aquesta que estem fent, no? Al final, tots podem fer alguna cosa, no com a titulars de terreny i cedint, doncs, la resta de la producció als espigoladors, sinó també anant a comprar. Molt, molt ràpid, perquè hem de sortir al carrer, que tenim una unitat mòbil voltant pel Baix Camp. Els que ens estiguin escoltant i vulguin ser partícips de tota aquesta gran activitat d'espigoladors, on els hem de dirigir? Doncs a la nostra pàgina web, www.espigoladors.cat, i allà hi ha un apartat per productors, hi ha pagesos o pageses interessats en estar en contacte amb nosaltres per quan sorgeixi la necessitat, no? Intentem que no sigui, però quan contactar. I també doncs, hi ha una secció tota per voluntariat on la gent pot fer el seu registre com a voluntaris i seleccionar l'àrea geogràfica on volen treballar i a partir d'aquí els arribaran mails cada vegada que organitzem una espigolada a la seva zona. Llavors es poden apuntar a l'espigolada i ja els hi donem la informació del camp, el dia, l'hora exactament. I a veure, doncs, algun dia que sortiu al carrer, doncs, si ens veníeu a veure espigolar. Ah, mira, també, ja ho farem, això. Li direm amb el Miquel, amb la unitat mòbil del programa. En tot cas, els que no vulguin deixar escapar una iniciativa com aquesta, espigoladors.cat, tan sols cop de clic, tothom se'n pot fer, jo crec que, una bona idea. Daniel Martínez, gràcies per compartir aquesta estoneta amb tots nosaltres. Enhorabona per la iniciativa. Moltes gràcies a vosaltres.
que vagi molt bé, fins la propera. I gràcies també a l'Aleix Pérez des de la nova ràdio de Reus. Mira, ara anomenàvem el Miquel i precisament el saludarem. Tot i que avui ell és molt viu, ha dit, ara em faran anar a treballar a mi, a replegar patates. No, jo me'n vaig a un restaurant, que segur que també fan molt bona feina i en sortirà ben content. Ara ho descobrirem. Que vagi molt bé, Aleix, fins demà. Vagi bé, Eduard, fins demà.